Gràcies també a l'Elisenda Pelosier, que ha pogut venir avui també, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Benvinguda. Bon vespre, gent de Reus. Moltes gràcies a l'Assemblea de la Territorial d'aquí de Reus, de l'Assemblea, i a la Sectorial de Dones de l'Assemblea per organitzar aquesta campanya de Cap Dona en l'Oblit. Perquè a vegades doncs, ens en oblidem que les presons de les dones estan en pitjors condicions que la dels homes i que això també és una discriminació. I moltes vegades doncs, aquest masclisme que impera en la nostra societat doncs, també al principi, com a mínim al principi, n'havien estat una mica víctimes doncs, les nostres companyes que estaven a la presó o a l'exili. Sortosament això s'està arreglant i s'estan visibilitzant moltíssim doncs, aquestes represaliades. Jo volia parlar d'aquestes sis dones, no? Quatre estan a l'exili, dues estan a la presó i estan perquè ens van ajudar, ens van permetre exercir el dret d'autodeterminació, que és un dret universal. I això no ho hem d'oblidar. Els hi hem d'estar immensament agraïts per haver-nos permès, per haver contribuït a que tots plegats féssim la gran victòria d'aconseguir fer el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Aquest exercici d'empoderament popular, aquesta mostra de democràcia, aquesta mostra de coratge que va tenir el poble de Catalunya arreu del país l'1 d'octubre davant d'una violència policial sense precedents i d'una repressió política com mai no havíem vist. No hem d'oblidar tampoc que les represaliades més anònimes, com per exemple doncs, la Tamara Carrasco, a la qual amb 19 anys se li va aplicar la llei antiterrorista, senzillament per haver participat en unes mobilitzacions d'aixecades de peatges per protestar pels darrers empresonaments, justament l'empresonament el darrer empresonament, el de la Carme i la Dolors, i aquell divendres on es van quedar altre cop també els consellers que hi havien fet presó el mes de novembre. No? I tantes persones anònimes que estan sent represaliades arreu del país. Doncs mestres, professors, que senzillament van voler comentar amb els seus alumnes doncs, la violència que s'havia viscut l'1 d'octubre en el seu col·legi electoral. I persones doncs, que, com la Tamara, doncs, podien estar protestant legítimament per tota aquesta repressió que estem vivint. Llavors, l'altre missatge que us volia donar és que aquest sacrifici immens d'aquestes persones, d'aquestes dones, d'aquestes companyes nostres, no és ni serà en va. No serà en va. De fet, aquesta repressió política ens està ajudant a explicar al món aquesta vulneració de drets fonamentals que s'està produint a l'Estat espanyol, aquesta deriva autoritària, repressiva i antidemocràtica de l'Estat. I quan arribi el judici, a la tardor, aquest judici l'haurem de convertir, perquè és un judici polític, l'haurem de convertir en un procés de Burgos. Els que sou més grans recordareu els últims judicis del franquisme i sabeu la repercussió internacional que va tenir aquell procés de Burgos. Doncs hem de fer el mateix, no ens hem de callar, hem d'explicar arreu del món la injustícia terrible, l'esbiaixament d'aquesta justícia que s'inventa relats falsos, que s'inventa violència de la part dels que van ser víctimes de la violència i no la van causar. I no hem d'aturar-nos en explicar tot això. No sé si servirà directament en el judici. Tampoc no sé si servirà el fet de que els jutges d'altres parts d'Europa doncs no estiguin veient els fets de la mateixa manera fins ara que els estan veient aquests jutges, primer a l'Audiència i després al Suprem. No sé si directament servirà, però indirectament sí que servirà. Servirà quan aquest procés acabi a Estrasburg i servirà políticament, servirà d'una manera que no ens podem arribar a imaginar, i ja sé que dir això és una mica dur per als que estan patint, no?, aquest sacrifici personal immens, però això servirà moltíssim per la nostra causa, perquè
el proper cop que aprofitem l'oportunitat o que tinguem l'oportunitat d'aconseguir fer el cim, d'aconseguir la llibertat i la independència del nostre país, trobarem a l'opinió pública internacional molt més sensibilitzada del que no ho estava l'octubre, on potser deien, però aquesta gent per què volen la independència? Doncs la volen, entre altres coses, perquè no volen estar ni un minut més en un estat que ha sigut capaç de fer això a aquestes persones, que ha sigut capaç... que ha sigut capaç de vulnerar els drets fonamentals com ho està fent l'Estat espanyol. Bé, només dir-vos que aquesta llibertat que aconseguirem i que no ens aturarem, aquests llaços grocs, aquesta mobilització que serà constant i que no s'aturarà des de les entitats, des d'arreu de la societat catalana, fins que aquestes persones no siguin lliures, també dic una altra cosa, que aquesta repressió política no ens ha de fer cedir ni un mil·límetre en els nostres objectius polítics. Ara mateix estàveu llegint una carta de la Clara Ponsatí i la Clara ho deia. La Clara deia, no hem de seguir alçant la nostra veu per la llibertat, per mitjans democràtics i pacífics del nostre poble. I això és el que seguirem fent, perquè si deixéssim de fer-ho, aquesta gent que ha empresonat, que les ha empresonat o que les ha abocat a l'exili, aquesta gent haurien guanyat. Per tant, des de l'Assemblea no pararem de recordar-los, d'ajudar-los, de donar-los tot el suport material i moral amb tots els actes com aquest, amb els sopars grocs, amb els vermuts grocs, amb tot el que s'està fent per fer-los arribar el suport material i moral, però tampoc ens aturarem en el nostre objectiu polític, que és el que va fundar l'Assemblea, aconseguir la independència de Catalunya. Per tant, el que sabem segur, no sabem com acabarà el procés del Suprem. Sabem que Estrasburg es guanyarà perquè s'han vulnerat tots els drets, però també sabem una cosa, que si aconseguim la República Catalana abans d'arribar a Estrasburg, aquestes dones seran lliures. Visca la Carme, visca la Clara, visca la Dolors, visca la Meritxell, visca, no me'n vull deixar cap, visca la Marta, visca l'Anna, visca la Tamara i visquen tantes altres dones que estan sent injustament represaliades i visca la República Catalana. Moltes gràcies.